L'Orquestra de Cambra de Granollers assaja aquests dies l'obra que presentarà diumenge a l'Auditori. Les composicions són de Beethoven i, de forma excepcional, el granollerí Jordi Masó acompanyarà l'orquestra amb el piano. Serà la primera actuació de la nova temporada que s'ha presentat aquest dilluns. Dels 5 concerts, 2 serviran per veure l'orquestra amb altres músics de Granollers. Un és el de Jordi Masó i l'altre serà el febrer amb Joan Vidal. Esto del trabajar con los músicos de la ciudad, yo creo que es importantísimo para la orquesta. Hay que decir que francamente para mí es muy fácil porque son músicos buenísimos, que yo lo escogería aunque no vinieran de aquí. La temporada passada l'orquestra també va fer 5 concerts amb un 53% d'ocupació i una mitjana de 300 espectadors. A més, cal sumar-hi més de 1.700 escolars que han assistit a assajos i concerts i més de 800 persones que han vist les actuacions familiars de la tarda. Penso que em passin una mitja d'uns 200-180 cada concert, bàsicament en mainada i en famílies. Penso que és per poder anar visquent la música clàssica, des d'una postura no tan seriosa. Enguany l'orquestra s'obrirà estils com el jazz o el flamenc, a la recerca de nous públics. L'oferta, doncs, amb el Beethoven com a pal de paller, sembla que fan que aquest ventall d'oferta sigui molt àmplia i, per tant, pugui generar, com deia ell molt bé, interès a persones molt, molt i molt diferents. El primer concert de la temporada serà aquest diumenge, a les 7 de la tarda.